nois, com esteu? En aquest vídeo us vull parlar sobre el mètode natural. Bé, si no em coneixeu, sóc la Laura i sóc la creadora de Couch Polyglot. En aquest canal ensenyo català i altres llengües i també parlo en general sobre l'aprenentatge d'idiomes, de llengües, perquè realment és la meva passió. Va, doncs comencem amb el tema d'avui. Molt bé, com ja he dit, avui parlarem sobre el mètode natural. La veritat és que jo vaig estudiar a la universitat per ser professora i nosaltres sobretot parlàvem sobre el mètode comunicatiu. No el mètode tradicional amb molts exercicis de gramàtica, molts exercicis de vocabulari, no. En el mètode comunicatiu el més important és la comunicació. Aprendre gramàtica és, diguem-ne, una eina que fem servir per comunicar-nos, però no és el que fem durant tota la classe. No només fem gramàtica, no només fem vocabulari, sinó que tot el que fem va destinat a comunicar-se. Jo crec que ja és un pas a la direcció correcta, però la veritat és que jo ara, fa poc, he descobert el mètode natural que la veritat m'agrada moltíssim i s'adapta millor a la meva vida diària. D'acord? El mètode natural l'he descobert per casualitat, perquè vaig començar a aprendre italià i per casualitat vaig trobar un professor al YouTube, el seu canal es diu Italiano Automatico, italià automàtic, i bàsicament aquest noi crea vídeos per aprendre l'italià i són vídeos en què simplement parla, moltes vegades té subtítols, i parla sobre temes interessants, de vegades també parla sobre temes de gramàtica, però utilitza molts exemples, d'acord? Llavors no se centra en la gramàtica, sinó que més aviat són molts exemples, sí, intenta parlar una mica més lent, etc. Llavors, clar, el que a mi m'agrada molt d'aquest mètode és que bàsicament aprens com aprèn un nen. Un nen no sap què és un adjectiu, no sap què és un nom, no sap què és el pretèrit, què és l'indicatiu, què és el subjuntiu. Un nen no ho sap tot això. Un nen simplement té molt input, escolta, i amb el temps va interioritzant la gramàtica, diguem, d'aquesta llengua, però de manera automàtica, de manera natural. Per això es diu el mètode natural. D'acord? Perquè és una mica com aprenen els nens. I la idea bàsicament és això, que escoltes, el teu cervell va identificant la llengua, va com ordenant la llengua, va donant-li sentit a la llengua i no necessites realment, no has d'aprendre la gramàtica de manera formal, sinó que el teu cervell diguem-ne que la dedueix, bàsicament. No sé exactament, jo la primera vegada que vaig veure aquest vídeo d'aquest noi vaig pensar, sí, molt bé, però sense gramàtica et sents una mica sense eines, no? Normalment penses, ostres, m'agradaria saber com funciona això, m'agradaria saber com funciona allò, però per provar-ho he pensat, va, doncs aprendré l'italià així i a veure si funciona, no? I la veritat és que està funcionant molt bé. No estic aprenent gramàtica a nivell formal, si alguna vegada tinc algun dubte faig una consulta, no, tampoc està prohibit, però el que faig bàsicament és veure els vídeos 10 minuts, 15 minuts al dia i simplement escoltar. De vegades ni tan sols els veig, sinó que només escolto com si fos un podcast. I res, és que em va molt bé perquè ho puc integrar a la meva vida diària superfàcilment, perquè bàsicament preparo l'esmorzar i estic escoltant el podcast, vaig a la feina amb cotxe, estic escoltant el podcast, vaig a passejar, em poso un d'aquests vídeos. Realment no és una cosa que em tregui temps i no m'he de sentar a fer... Ai, perdoneu que la càmera es mou. I realment no he de dedicar temps exclusiu a aprendre la llengua, sinó que ho combino amb altres coses. Vull dir que fins i tot ja no pots ni dir no tinc temps, perquè si has de cuinar, per exemple, posem mitja hora al dia,
doncs durant aquesta mitja hora pots escoltar un vídeo o pots escoltar un podcast. Realment no tenir temps és una mica una excusa en aquest cas. En canvi, si dius, ostres, tinc una classe d'una hora i mitja, 2 cops per setmana. Clar, això sí que és més compromís i és més difícil potser. Depèn molt de la persona. Hi ha gent que... Jo quan, per exemple, aprenia alemany m'agradava molt anar a classe, m'ho passava superbé. Llavors, per mi no era un problema anar a classe i ho feia de gust i sense cap mena de problema. Però és veritat que no és tan fàcil d'integrar al dia a dia. Llavors, per això m'agrada molt aquest mètode, perquè només simplement has d'escoltar, no tens pressió, el que escoltes ho tries tu i intentes que siguin materials que t'interessen. Per exemple, si t'agrada molt la música, doncs escolta música. T'agrada mirar pel·lícules? Doncs pots mirar pel·lícules en aquest idioma. Si penses que, ostres, és massa difícil mirar pel·lícules, potser primer pots llegir de què tracta la pel·lícula i llavors pots mirar-la. O intentar utilitzar subtítols o el que sigui. No sé, jo la veritat és que no en sabia res d'aquest mètode i la veritat és que m'agrada moltíssim. Simplement escoltar, no estressar-se, no posar-s'hi nerviós i mica en mica vas aprenent. Jo crec que el més important d'aquest mètode també és la constància, és a dir, seguir fent-ho, no? No un dia, un cop al mes, sinó que cada dia escoltar una mica i el cervell va com desxifrant la llengua, realment, i interioritzant-la, absorbint-la. És interessant. I el que diu molt aquest noi, aquest youtuber, que has d'escoltar els àudios moltes vegades. Jo això no ho faig perquè ho trobo una mica avorrit. Ho trobo una mica avorrit escoltar sempre el mateix àudio, però sí que alguns vídeos seus els he vist més d'una vegada, potser no seguit, és a dir, no el mateix dia veure 3 cops el mateix vídeo, però potser sí algun vídeo que he vist una vegada o dues me'l torno a posar. Sí, depèn. Sí. Bé, espero que us hagi semblat interessant aquest vídeo. Podeu dir què us sembla aquest mètode, penseu que pot ser útil per vosaltres o no. També és veritat que la gent no aprèn sempre igual. Hi ha gent que potser li agrada molt la gramàtica o hi ha gent que li encanta llegir, llavors aprèn bàsicament llegint. Hi ha gent que li encanta escoltar o veure vídeos, com és el meu cas, i per mi és la millor manera d'aprendre, però clar, també és veritat que cada persona aprèn diferent, no? Llavors, no tot funciona per a tothom i si tu dius, ostres, no, a mi no m'agradaria gens aprendre així, també és vàlid. Vull dir que cada persona té la seva manera d'aprendre. Sí, molt bé. Si us ha agradat el vídeo, doncs podeu deixar un m'agrada, també us podeu subscriure i podeu deixar comentaris que ja sabeu que m'agraden molt. Va, doncs que vagi molt bé, fins ben aviat. Adeu!